col·laborar en la recerca i faré el que calgui per lluitar contra l'Alzheimer. Els canvis estructurals al cervell comencen uns 20 anys abans dels símptomes. Si poguéssim retrasar el començament de la malaltia uns 5 anys, un terç dels casos es reduiria. En la fundación aprendo a cuidar de mi mujer y también de mí mismo.